La noia tímida. Hi havia un no sé què en aquella noia tímida. Passava pel davant de l'edifici en obres, caminant, de pressa, sense mirar, en poder rebre un afalac. Però els afalacs venien des de l'obra, xiulets i mirades lascives que esquivava, caminant de pressa, sense mirar. Hi havia el cel esperant les nits, la noia tímida en una finestra i els poemes caient directes sobre ella, estrelles que impactaven els seus somnis, fent volar la imaginació, viatjant lluny al futur, desitjant-lo a ell, sense saber, sense presses, com seria. Hi havia la màgia, sempre la màgia, envoltant-la a ella, a la noia tímida, que la buscava sense parar, com el mar immens a l'estiu, on s'hi endinsava, amb els ulls tancats i les galtes vermelles que corrien amb ella mentre xiulaven a l'obra i que encara perduren.